3:15 en punt de 9. Bon dia, David Fernández. Bon dia, Ariadna. Un dels 3 diputats de la CUP al Parlament. Efectivament. Líder de la CUP. Complicat definir-ho així. Home, doncs vostè és el segon nom que apareix en la llista de líders més ben valorats. En aquesta enquesta últim baròmetre del CIS, que són enquestes fetes des del mes de novembre, després del 25N, després de les eleccions fins al mes de febrer. I primer Oriol Junqueras amb aquest 5 alt, vostè amb aquest 5,58. S'ho hauria imaginat mai, això? No, si sóc sincer, no. A què es deu? Tampoc m'imaginava a l'octubre que seria cap de llista d'una candidatura d'Unitat Popular. Jo la lectura és col·lectiva, és a dir, que penso que afortunadament el projecte de ruptura democràtica, de valors socials i culturals que propugna la CUP i els moviments socials, en un context com l'actual de crisi, doncs genera moltes complicitats. Vull pensar què és això. I això significa més responsabilitat encara? Per suposat. Per fer què? Doncs per respondre a les expectatives i als anhels de canvi polític i social que està reclamant aquest poble des de diferents vessants i des de diferents àmbits, sigui sanitat pública, sigui televisió pública, sigui que s'aturin els desnonaments, ahir una ocupació de l'APA fins a altes hores de la matinada, doncs, amb un desallotjament que a mi em va sorprendre, i érem fins a la 1, i em va sorprendre una imatge metafòrica de país, és a dir, estava encerclat el banc pels Mossos i anaven traient un a un els membres de l'APA i només deixaven entrar els turistes que anaven a l'hotel. Vostè està parlant d'aquest desallotjament que hi ha hagut aquesta nit, d'aquests centenar d'activistes de la plataforma, la Rambla de la ciutat de Barcelona. Abans ho explicàvem també. Aquestes són les imatges, la protesta. Ada Colau també, la líder de la plataforma Afectats per la Hipoteca, estava en aquest... Doncs era la metàfora d'un país que mima els turistes i maltracta la seva gent. Sap que hi ha més de 110.000 persones que han visionat la seva intervenció l'altre dia en la comissió parlamentària pel tema de les caixes, per la caiguda de les caixes a Catalunya? Amb el senyor Tudó. Sí, el que sé sobretot és que el senyor Tudó segurament haurà cobrat 20 milions d'euros de recursos públics, finalment. Però sí, la resposta concreta és sí, ho han dit aquest matí. Aquest és un dels moments d'aquesta comissió. És possiblement el moment més tens, després m'ho diu. Lladre, al diccionari, persona que roba. I des de la CUP li traslladem que l'opinió d'aquest grup és que vostè és un lladre impune. Vostè, i no només vostè, efectivament, els polítics que també van alimentar la bombolla immobiliària i que li van posar el sou que va tenir. I li pregunto, qui la fa la paga? Última pregunta. En aquest país una persona pobra que roba un bolso a les Rambles està 2.720 dies a la presó de mitjana. Vostè ha dit que hi ha responsables i responsabilitats. Quin càstig haurien de tenir els que han enfonsat el sistema financer català? Anar-se'n de rosites, que no els hi passi res, pensions d'or, i torni la pensió, perquè li dic que també els moviments socials tenen un lema que es diu ni oblidem ni perdonem, i això no quedarà així. Permetrà que no contesti. Permetrà que no contesti, diu Adolf Tudó, tot això després que vostè, per exemple, li preguntés si el silenci és el millor. Tudó va dir que ell parlava, no havia de parlar, que vostè li demanés que quantifiqués... El dolor. Exacte, el dolor. Quantes famílies, quantes persones afectades per preferents o desnonaments de la seva entitat Catalunya Caixa, ara Catalunya Banc. Que no ho sabia, la qual demostra també un nivell de sensibilitat social preocupant. Sabia que hi havia 79.000 preferentistes, que també es va fer públic aleshores, perquè s'havien parlat de 35.000 fins aleshores, i Caixa Catalunya és qui més ha desnonat, i el senyor Tudó és qui comandava aquests desnonaments. La història de Caixa Catalunya és segurament la història encara no explicada del tot del major frau bancari que hi ha hagut a casa nostra, que no només ha acabat amb tantíssimes famílies desnonades o estalvis enrampats de gent humil, sinó també amb una cosa que podíem estar orgullosos, que era el sistema de caixes català. I vostè s'ha marcat destapar tota aquesta història. No és un objectiu personal, és un objectiu col·lectiu. Pensem que el que hi ha ara avui és un règim efectiu d'impunitat. Aquí fèiem una referència a aquesta mitjana de 2.720 dies que compleix de mitjana un pres o una presa a Catalunya, que el 80% dels delictes estan vinculats a la desigualtat socioeconòmica, i ahir veiem com uns senyors, després de 48 dies
de passar per la presó, havien de complir 4 anys i mig, doncs ja estan al carrer, sense haver tornat ni el 25% del que havien robat de les arques públiques. El que exigim nosaltres és justícia, una mínima justícia i una mínima decència i una mínima ètica. Deixi'm que faci referència al que vostè explica, perquè són aquests 2 exdirectors de Ferrocarrils de la Generalitat condemnats per malversació de fons públics, 2,7 milions d'euros, el senyor Roig i el senyor Erce, que després de 48 dies han sortit en tercer grau, en règim de tercer grau. La Fiscalia ja ha dit que posarà recurs a aquesta decisió. Escolti'm, tornant a la comissió i al senyor Tudó, vostè es va sentir millor després de dir-li lladre o l'incomoda haver-se de posar així? Perquè hi ha qui també diu tot això és un discurs demagògic. No, ni molt menys. Per mi és un discurs tècnic. El senyor Tudó i la direcció de Caixa Catalunya, per cert, uns salaris d'or posat per partits polítics, PSC, Convergència, i també per sindicats majoritaris, que també haurien de donar explicacions de com... Jo no penso que... Penso, a més, ser una lògica recíproca i inversa. Al final, darrere hi ha 79.000 preferentistes i milers de famílies desnonades. I penso que és... Vaig intentar ser el més objectiu, no sé si com a diputat, com a periodista, i buscant una definició al diccionari. Quan s'alteren les coses i es violenten les coses, no? I aquest senyor, jo el que sé és que és ric, perquè ha cobrat molts calés, com Narcís Serra, i els hi han pagat els recursos públics, i això és una estafa. Uns senyors que s'han fet rics, que han acumulat, hi ha un concepte que s'utilitza fa molt de temps, que és el de les èlits extractives, aquella gent que treu recursos públics i s'ho queden per la seva. I nosaltres ho hem dit, que deixin de robar i sobretot que ens tornin fins a l'últim euro d'allò malversat. Tornant al cas Ferrocarrils, postdata petitona, que no és petitona. Un exconseller de la Generalitat, com Albert Vilalta, no va ser condemnat simplement perquè el delicte havia prescrit i perquè els delictes de corrupció estan molt ben tractats en l'actual cos jurídic. Va ser conseller de la Generalitat en Convergència, va ser secretari d'Estat amb Aznar, i la Fiscalia i la sentència certificaven que havia prevaricat, però que havia prescrit el delicte. Es va sentir millor després de dir-li lladre a Adolf Tudó? Ni millor ni pitjor. De què va servir? És el que li penso dir la setmana que ve al senyor Narcís Serra. A tots els que passin. A tots els que passin, però com una certificació tècnica, política i econòmica. De què va servir? De que s'esborrin el seu somriure estúpid, el seu somriure provocador i el seu somriure insensible, perquè va venir a dir que tots havíem estat en una festa, no? I que tots ens havíem emborratxat. I això és mentida. El que va passar amb les caixes, ho diu el senyor Francesc Cabana, va ser que van voler ser com bancs, que va haver-hi avarícia per les direccions de les caixes i que a més va haver-hi hostilitat pel Banc d'Espanya per carregar-se un model que va néixer el 1926 del mutualisme i de la protecció social i que m'ha enviat a la paperera de la història, gràcies a senyors com Tudó. I el delicte de Tudó també és veritat que és el silenci. Tudó va arribar a Caixa Catalunya quan ja estava gairebé morta, però ha estat 4 anys amb complicitat per silenci. Això que vostè acaba d'atribuir també a Francesc Cabanes també ho denuncia Serra Ramoneda, que havia estat al capdavant d'aquesta entitat. Sí, però Serra Ramoneda... Els errors de les caixes. Sí, però això l'altre dia... Tinc la meva opinió, però l'altre dia un altre de les compareixents de Caixa Manresa va qualificar aquest comportament dual d'impresentable, perquè ha sigut el president de Caixa Catalunya. També ho va ser. Nosaltres anem a aixecar catifes i sobre Caixa Catalunya no s'han aixecat les catifes i el senyor Loza també, que va provocar el forat. Doncs el senyor Tudó entrava amb un salari de 800.000 euros i el senyor Loza marxava amb 10,7 milions d'euros d'indemnització públics. Diners que finalment els hem abonat tots i cadascun de nosaltres. I si els diners són nostres, el que els reclamem és que ho tornin per mala gestió, per negligència, i jo també el que espero és la via irlandesa. Jo no crec en la presó, ni nosaltres creiem en la presó, ni en el tercer grau. Jo crec en el tercer grau, però a tothom per igual. Jo espero la via islandesa, que és veure banquers a la presó. I això ho han dit Premis Nobel d'Economia. Fins que els responsables de la crisi no estiguin a la presó, no podrem fer net, no podrem aturar un cicle especulatiu embogit, que el que s'emporta per endavant és escoles, hospitals, serveis públics. Quina lectura, per cert, fa d'Irlanda, on en les darreres eleccions justament han tornat a guanyar aquells que havien... Això ha passat, o sigui, han tornat a guanyar aquells partits que havien portat el país a aquella situació dramàtica. Doncs la lectura que faig és que amb la protesta i amb la indignació i amb el malestar no n'hi ha prou, que s'han de construir alternatives. Quina alternativa hi ha? Alternatives? Jo penso que afortunadament les grans notícies d'aquest país és que tenim alternatives gairebé en tots els àmbits de la crisi. Moltes són conegudes, no pagar el deute, reforçar el cooperativisme,
negar-nos a pagar el deute com va fer Islàndia, agafar el model de l'economia cooperativa quebequesa, per exemple, la defensa del territori de la pagesia que pot fer la Toscana, l'empoderament que sempre nosaltres ens emmirallem com a procés polític a l'Amèrica Llatina de revertir un cicle de neoliberalisme. I nosaltres acabem de presentar ara 44 mesures alternatives per sortir de la crisi. Mesures no pel 2054, sinó mesures avui, ara i aquí, una, per aturar els efectes de la crisi, és a dir, que puguem dir que hem arribat al pou, al final del pou, i que ara només comencem a... Digui'm la primera, la més important. La primera és aturar el sofriment social, per tant, aturar els desnonaments. Moratòria. La segona és que les empreses de serveis que presten serveis bàsics, aigua, gas, electricitat, que tenen beneficis milionaris l'any passat, 1.400 Endesa, 1.024 gas natural, facin la partida corresponent per evitar talls de subministrament elèctrics a les famílies més empobrides per la crisi en aquest país. Escolti'm, vist la popularitat que tenen, no sé si es creu que es van equivocar trigant tant a fer el salt a la política catalana. No. Aquest país és de foc lent. I la bona olla és la que vull a poc. I la CUP va néixer el 1986 i ha anat fent camí a poc. Si no pot passar això d'Islàndia, que hi hagi una fullaraca, un suflé, i així la CUP té arrels, té tronc, té escorça, i ara comença a donar fruits. Però prefereixo... O sigui, tenim molta pressa, però anem lents perquè anem lluny. Anem lluny vol dir que es planteja també potser en un futur immediat, a mig termini o a llarg, fer el salt a la política espanyola? No, malgrat els misteris de les enquestes diuen que hi ha gent que ens vota a les estatals, quan mai ens hem presentat, i també que, ara no recordo quina enquesta, doncs em donaven 1 o 2 diputats a Madrid, però no. No en principi ni molt menys. Països catalans, i això sí, tota la solidaritat amb la resta de pobles de l'Estat. Nosaltres ens enfrontem a un Estat, no ens enfrontem ni a cap poble ni a cap cultura. Per tant, solidaris, com sempre, amb Diego Cañamero, detingut aquesta setmana, amb el poble basc, el gallec, l'asturià, amb el Madrid rebel i autònom que existeix i que ens dona suport i que tenim relacions com les tenim amb els kurds, amb els palestins o amb els saharauis. Escolti'm, si no hi ha cap avançament d'eleccions, les pròximes, que ja són les europees, d'aquí un any, a finals de maig del 2014, pensen presentar-s'hi o donar-ne suport amb algun partit d'esquerra, per exemple, Iniciativa, que ha fet una crida a que hi hagi un front d'esquerres? Amb bona lògica i amb tota la sinceritat, aquest debat a la CUP, al Consell Polític del passat dissabte, a Sant Celoni, que celebrava el rebrot d'Arran, es va començar el debat. Hi ha un document de debat i hi ha diferents propostes, efectivament. Vostè què voldria? Jo què voldria? Jo voldria compaginar un cop més la plena llibertat política dels pobles amb la màxima justícia social que siguin capaços de construir. Per tant, hi ha una proposta d'àmbit estatal i hi ha una proposta també d'iniciativa d'un front de l'austeritat, però nosaltres, com ja vam dir a la campanya electoral i al mateix projecte, no renunciem a res. La CUP pot no presentar-se i donar suport a alguna candidatura, pot presentar-se amb alguna formulació que plegui les millors energies de l'estat espanyol, pivotant, òbviament, amb el que és l'esquerra abertzale al País Basc, i en aquest sentit hi ha diàleg. Hi ha diàleg, hi ha propostes i hi ha documents, però això... O sigui, que és possible que veiem un candidat de la CUP a les pròximes eleccions europees? Sí, però no veig encapçalant la llista. Veig que... Però pot ser que hi hagi que participi gent de la CUP a unes llistes, a una candidatura a les europees. Més encara quan la CUP sempre... La realitat sempre va per davant, és a dir, Europa, que per nosaltres és tan central, perquè és la troika, és el Banc Central Europeu, és el Draghi qui està modulant que la nostra vida serà pitjor, doncs Europa avui és part del problema i hauria de ser part de la solució. I seria sempre amb un front d'esquerres, no pas amb un front independentista, com un front del dret a decidir, perquè això també es va plantejar, per exemple, amb Convergència i Unió, amb Esquerra... Amb Convergència i Unió, saltant-me el procediment assembleari, gairebé ho descartaria. No, jo veig un àmbit de l'esquerra dels pobles, de l'esquerra social d'alliberament dels pobles, amb el nostre component nítidament anticapitalista, profundament crític amb el que ha significat l'euro i la construcció europea, i amb què avui a Europa el que s'està carregant és la pròpia democràcia.
Escolti'm, justament el president Mas, de viatge oficial al Brasil, com bé sap, diu que no es pot fer una consulta pactada. Si això passa, si no es pot celebrar una consulta pactada, se celebrarà en base a la legislació catalana. Per tant, la llei de consultes encara s'està tramitant. Exacte. Vostè creu que serà possible? O que hi haurà recurs directament al Constitucional? Jo crec que si no fem l'impossible, veurem l'impensable. Per tant, jo penso que sí, i a més, no ho diria perquè ho digui el president Mas, ni perquè ho digui el Carles Guiller Pissunyer, que també ho va dir l'altre dia, sinó com una lògica de la història. Quan el dret, un conflicte polític ara, que alguns volen plantejar com un conflicte jurídic, i això és fer trampa. Si no hi ha vies de dret, hi haurà vies de fet. Això, en la història de la humanitat és així. Quan el dret no respon als anhels majoritaris, als anhels democràtics d'una societat, d'una comunitat, al final s'acaben imposant les vies de fet. Insubmissió. Ningú volia escoltar que la gent jove no volia aprendre a matar i a morir, i al final va ser per la via dels fets. 40.000 persones dient no anem a fer el servei militar obligatori. La via dels fets com l'hem d'entendre? Declaració unilateral, insubmissió a l'hora de pagar els impostos a l'Estat... Home, és obvi que nosaltres volem fer les coses bé i el més ràpid possible, també. I ja sé que Com dir fer les coses bé? Fer les coses bé? Doncs amb un toc d'humor, donar una pallissa monumental en termes democràtics. Demostrar-nos a nosaltres mateixos, demostrar a Europa, demostrar al món, demostrar a la Mediterrània que simplement volem ser un poble lliure més al costat dels pobles del món. Creu vostè que s'estan fent de moment les coses bé? No. Què faltaria? Quins passos s'haurien de donar o d'haver donat? Doncs nosaltres fonamentalment volem un procés que sigui radicalment democràtic, també que sigui transparent, que la fulla de ruta estigui clara. I es van convocar unes eleccions excepcionals, gairebé amb una proposta central que era fer una consulta. I nosaltres el que volem és l'oportunitat que tothom es pugui desplegar, que pugui debatre, que pugui entendre què significa avui autodeterminació i què significa independència més enllà del titular. Independència per tenir sobirania econòmica per retornar aquest país als seus legítims propietaris, que és la gent. Abans parlàvem de la comissió sobre les caixes. N'hi haurà una també en la qual hauran de comparèixer Alicia Sánchez Camacho i José Zaragoza, és a dir, la líder del PP i un dels diputats al Congrés ara mateix del PSC, del PSOE. Què espera que expliquin en aquesta comissió sobre el cas Método 3, que és pel qual se'l convoca? Què espero que expliquin? Sobretot qui va contra... En el cas aquest sempre hem dit nosaltres que els partits polítics del sistema s'espiïn entre ells, no ens sorprèn. Però jo penso que la clau avui de volta és l'absoluta... la incertesa de qui va contractar Método 3 en la Camarga. Jo puc tenir les meves hipòtesis i les meves sospites, però penso que està en el compte Urgell. Qui va contractar Método 3 era el propi PP. Ho dic com a hipòtesis, la profunda amistat que uneix Fernández Díaz amb el senyor Marco de Método 3, i a mi el que em sembla és que aquí hi ha una exposició controlada, descontrolada, perdó per l'expressió, de claveguera, i aleshores de merda. I aleshores entra Madrid en tromba a controlar el que tots sabem que hi ha, 500 expedients custodiats per la justícia. Finalment, el nostre timeline de Método 3 és: hi ha un conflicte laboral, es fan fora molts treballadors, aquests treballadors, alguns, agafen una part de la informació i l'ofereixen a la premsa. I aquí comença el cas Método 3, però tant de bo hi hagués llums i taquígrafs en el tema de Método 3. I la resta, nosaltres també ho hem dit, per una qüestió d'ètica, aprofito avui que parlem de transparència i Método 3, doncs per saludar amb el cap i amb el cor i amb el puny Anonymous, aquests hackers a l'impossible que ens ensenyen el que ens volen prohibir. I Alicia Sánchez Camacho cobra 500 euros al dia. I jo penso que el PP té un problema i el té dins de casa. I el contingut de la conversa, que també està publicat a les xarxes... Sí? Què li interessa del que van dir Camacho i Victoria Álvarez en aquell dinar de la Camarga? Mira, de la vida personal, res. Màxim respecte a la privacitat i a la intimitat de les persones. El 90-95% de la conversa. No. Hem sentit la mateixa conversa. La que ha penjat el triangle. No, jo no la vaig sentir amb el triangle, però jo el que escolto és com gestionen les èlits aquest país i com s'ha construït aquest país en base a uns privilegis i a unes èlits, i com la gent fa negoci amb el país, i com la mediocritat i el poder és pervers. A quins delictes hi ha
i ha trobat, els portarà a la justícia? Nosaltres estem estudiant, tampoc és l'ànima de la pràctica política de la CUP, que el que té pressa és per canviar el país, però també és canviar el país, la pràctica política. Jo el que entenc de la conversa és que Alicia Sánchez Camacho coneix delictes i els encobreix, perquè no es posa en coneixement, no em consta que els hagi pogut posar en coneixement de la Fiscalia. Quan es parla dels fills d'algun dels fills de Jordi Pujol, que està en paradisos fiscals, que està a Panamà, que està a Puerto Rosario, quan parla també, jo penso que és fonamentalment el delicte d'alta volada econòmica que també ha malmès aquest país i que no tot és la culpa de Madrid. També tenim nosaltres una oligarquia i una gent que ha fet el negoci amb el nostre país. No sé si està d'acord amb que la corrupció és una cosa inherent a la condició humana i que potser ha arribat el moment en què s'ha carregat el sistema polític que coneixíem fins ara. Jo estic d'acord en la vessant filosòfica cultural i és un debat que surt molt en els últims anys. I és veritat, la condició humana és capaç del terrible i del sublim, però penso que la prova del cotó no és això. La condició humana la coneixem fa molts segles, malauradament. Jo crec que el problema és quan passa això, què passa? Que els pallarols treball, tots indultats. Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya, tracte privilegiat. El que passa és que és cert que són, en aquests 2 casos que m'acaba de posar, en aquests 2 exemples, tot tràmits legals. Una altra cosa no sigui normal, però són legals. Per tant, s'haurà de canviar la llei. Cap poder s'investiga a si mateix. Mai. I es donen un tracte preferent. Ara hi ha una pel·lícula en cartellera que es diu Hannah Arendt, i ho explica, i Hannah Arendt ho va teoritzar. Les èlits sempre es protegeixen, els codis de càstig són pels de baix, mai pels de dalt. Però el que sí que és veritat és que hi ha un règim efectiu d'impunitat en la corrupció política. En l'última dècada, PP i PSOE han indultat 200 càrrecs polítics condemnats per malversació. La senyora Camacho es pot esgarrar les vestidures dient que Pallarols és corrupció i Unió és corrupció, però qui indulta el cas Pallarols és el Consell de Ministres del PP, i jo crec que aspiraria a que estiguem escrivint l'epíleg d'un llibre nefast d'aquests 30 anys, com s'ha fet al país, sobretot a partir dels principis dels 90, com amb la bombolla immobiliària i amb el tsunami urbanitzador es desenvolupa. Però jo penso que el debat cultural, quan es parla de la condició humana, a vegades es fa trampa. Perquè això, sent així, i sent un debat que tots coneixem, el problema no és aquest, el problema és perquè hi ha aquest règim d'impunitat que després de la implosió de 1.000 casos de corrupció als països catalans, Illes Balears, Palmarena, Brugal i Gürtel, al País Valencià, doncs no hi ha ni un sol polític a la presó. Escolti, per acabar, avui la pregunta del dia: com valoreu la política del govern espanyol en relació a Catalunya? Com la valora vostè, David Fernández? Jo la valoro nefasta, pèssima i atàvica, no només pel poble treballador català, sinó també per la resta de pobles treballadors de la resta de l'Estat. Un govern tecnocràtic, un govern d'imposició neoliberal i un govern amb una... també en descomposició, diria, un govern de final de règim. S'està caient un règim i nosaltres el que diem és que en podem sortir més lliures d'aquesta crisi o en podem sortir més esclaus, i el que hem de fer nosaltres és treballar fins l'últim segon, fins l'últim minut i fer tot el possible perquè siguin un marc de llibertat i de justícia per a aquest poble. Gràcies, David Fernández, un dels 3 diputats de la CUP al Parlament. Que vagi molt bé. Fins la pròxima. Cap a les bales de goma, que avui arriba Esther Quintana. És veritat, cas que continua subjudici amb el tema també del Parlament. Judici per quan? Judici per quan no ho sé, sincerament. Espero que aviat. Sí que és veritat que totes les unitats de la brigada mòbil que concorrien a Passeig de Gràcia amb la Gran Via aquell dia han passat a declarar moltíssimes contradiccions. Una Esther Quintana tan estimada però que també ha tingut altres graus de victimització. Haver d'escoltar 3 versions oficials diferents de boca de Felip Puig és un grau fet. Avui l'escoltarem amb moltíssima atenció, l'haurem d'escoltar tots els grups parlamentaris i esperem que aquesta comissió d'estudi sobre les bales de goma acabi amb la conclusió més racional, científica i democràtica, que mai més cap persona quedi cega en aquest país per una bala de goma, que és una ruleta russa, i que mai més en aquest país cap policia dispari un projectil que no sap on anirà a parar. Vostè, abans d'entrar al Parlament, creia en les comissions parlamentàries, en les comissions d'investigació? No, i en crec poc. Però hi participa? Ràpidament sí, perquè el cavall de Troia, el poni d'Esparta, que també he dit aquests dies, doncs aprens també. Un ha d'aprendre dels espais de poder
però és veritat que hi ha una sensació de que si no vols solucionar un problema, crea una comissió. I amb la comissió de bales de goma ens hem trobat amb problemes abans i durant. Just abans de començar les bales de goma, la CUP va filtrar un document del Departament d'Interior amb les conclusions redactades, ja. Un menyspreu per la pràctica parlamentària terrible. Arriba el senyor Espadaler i ja diu que les bales de goma no s'eliminaran. Estan fent una comissió que en principi dura 4 mesos i ha d'haver unes conclusions. Vull dir, no faci les conclusions abans de començar. I a la setmana següent arriba el senyor Manel Prat i diu que no només hi haurà bales de goma, sinó un canó d'aigua d'un camió que vam comprar fa 20 anys. Aleshores, en fi, deixem el pessimisme... Una ha de dependre dels espais de poder. Un altre que explica exactament tot el que ha après de l'espai de poder, que ja porta mig any al Parlament. Moltíssim. I bastant devastador. El poder de prop és pitjor que de lluny, perquè és la cara més amable. David Fernández, gràcies. Que vagi bé. No s'aixequi encara, que si no... Bé, uns segons. Res, sempre d'en peus. 9 i 10 minuts. Em deixo una cosa. Què diu? L'abraçada més tendra i més solidària pels treballadors i treballadores d'aquesta casa. Doncs moltes gràcies. En defensa d'un servei públic com TV3. Visible, evidentment també, amb la seva samarreta. Gràcies. 9 i 10 minuts a la taula avui dels matins. Ja el Ricard Fernández deu també en Lluís Bassets, amb qui també aprofundirem en tot el que està passant a Egipte amb l'última hora, ell que també ho està seguint tan de prop i ho coneix també amb en Jaume Clotet i amb Antoni Aire. Ens hi posem d'aquí uns moments amb també la pregunta del dia, que com deia fa uns moments és com valoreu la política del govern espanyol en relació a Catalunya.